Bueno, avui venim a conèixer l'Anna Costa. Val, però l'Anna Costa és la candidata als demòcrates. Exacte. Hola, Anna. Hola, Anna. Camilo i Lluís. Hola. Com estàs? Molt bé. Suposo que sou la família de l'Anna. Això, qui t'acompanya? Una petita part. Què tal? Maria. Maria i el Xavier. Hola, el Xavier. I aquestes dues feres que tenim aquí, aquestes qui són? La pedra. La blanca és la pedra. La blanca és la pedra. I el negre és el roc. El roc. Hola, roc. Que et cuida bé, la mama. Dos elements importantíssims de la família. Bueno, pues... Pedra, vine. Primer de tot, preguntar-te. Hem vingut, entenc, a passejar els gossos sí. I ens has dit d'anar a la Fonda dels Oms. Per quin motiu? Hi ha algun motiu especial? És un espai molt tranquil, que m'agrada molt passejar-hi. El que passa que després he pensat que aquí estaríem també, perquè també hi vinc molt, i hi hauria més sol, aquell espai ja veuràs que és una mica ombrívol, però és preciós. Bueno, i... La idea és conèixer-nos mentre passegem. Sí, perfecte. El que podem fer nosaltres és començar aquí i anar a fer xinutxano. De fet, jo amb ells camino molt per arreu, eh? Vull dir, per... Amb ells per... és amb ells o...? Amb ells. No, camino més amb ells que amb ells. Bueno, amb la Maria la bastant. Amb la Maria més. Bueno, però, també, però també caminem. Petita part de la família, aquesta, deies. Petita part de la família. Pues me l'emporto que m'expliquin coses i jo et deixo amb el Lluís. Això seria imprescindible, sí. Sí, que ells m'expliquin els trapos sucios que hi ha al darrere. Ojo. Aquí, però ens emportem nosaltres el roc i la pedra? Sí, sí, sí. Jo... A veure si ens fan cas. Sí. Bueno, molt bé. Pedra, vine. Va, que anem a passejar. Venim amb mi, els deixem que ells facin. Sort, eh, Anna? Al final del recorregut d'una vegada, eh? Sort amb el Lluís. A veure, Núria, i a veure el que et diguin, porteu-vos a bé, sisplau. A veure. A veure. Anna Costa. Rabinat. Rabinat, sense pseudònim. Hi ha un pseudònim. Quin és? Aquí estem per obrir-nos en canal avui. Amoret. Amoret, i això d'on surt? Doncs perquè sí, perquè a casa... Qui et diu Amoret? El meu Amoret. El teu Amoret. El meu Amoret em diu Amoret, i això és així, ja sé que és... No sé què és, però és així. I de fet ens coneix tothom, els amics propers, fins i tot a la feina i tal, doncs som els Amorets. Bueno, mira. Bueno, bé, tu. Té una història, també, però... 5 cèntims, fes-me 5 cèntims. Ràpida, teníem una persona molt important en la nostra vida. Tenia una germana que es deia Anna, una mare que es deia Anna, una cunyada que es deia Anna. Quan jo trucava allà, fa a casa d'ell, l'Anna al telèfon i passava tota la família menys l'Amoret. Clar, no? I llavors deien, és l'Amoret! I llavors, des d'allò que fa, doncs, potser 35 anys, doncs, els Amorets. Molt bé, després quan els veiem ja li direm. T'anava a preguntar, el primer de tot, Pedra, no t'hi vist. A part d'Amoret, com et definiries? Perquè jo et conegui, així... L'Anna. L'Anna. Però l'Anna com és? Bueno, doncs l'Anna és tal com raja. No sóc, no tinc coses amagades, sóc fàcil de descobrir, no m'agrada la mentida, per tant, jo tampoc en dic, i pregunta. Això queda gravat, eh? Que això queda gravat. T'ho signo. Anem coneixent-te, a veure si afegim algun adjectiu més. Mm. Hem conegut part de la família. Podríem dir que mare és una de les altres característiques que tens. Ets mare d'aquí. D'aquí de quants? Aquí també hi ha una història. Soc mare biològica de dos, de la Maria, que heu conegut, i de l'Arnau, que té 39 anys. I la Maria està aquí? I la Maria en té només 33. però... I ens queda una persona. Eh? I ens queda un... Ens queden dues persones molt importants, també, que són la Marta i l'Anna, que són les filles del Xavier, del meu marit, i que des del primer moment que jo me'l vaig estimar amb ell, me les vaig estimar amb elles, i això doncs fa 30, no sé quantíssims anys, i jo em sento la mare d'elles també, no en sóc, no en sóc, perquè doncs... Bueno, una unitat familiar... Sí.
atípica del que sempre ens han ensenyat quasi per pantalla, diria. Sí, bueno, i fruit de la nostra unió va sortir la Maria. Per tant, la Maria ha sigut com un nexe d'unió, no? I total, que per mi jo tinc 4 fills que tenen 49, 47, 39 i 33 anys. I alguns al llarg del seu creixement han agafat, han seguit els teus camins laborals, educatius, el que has estudiat, o cadascú ha sigut el seu... Cadascú, són 4 fills amb 4 personalitats fantàstiques, els 4, i a tots els 4 ens agrada molt la natura, a mi m'agrada molt la natura, als 4 els hi agrada la música, a mi m'agrada la música, els 4... Han crescut aquí a Cardedeu? Sí, la Marta i l'Anna... Sí, la Marta i l'Anna ja des de ben petites, perquè ja venien, des de que van néixer, doncs, a casa dels avis, casa Balvei, doncs ha sigut la casa que han vist des de petitones, i l'Arnau i la Maria, doncs, també, des de que... Passa que van tenir una època que estaven a Barcelona, però no, tots han viscut aquí. Què, les tasques de casa? Qui porta els pantalons a casa? Qui fa una mica d'ordeno y mando? Qui porta els pantalons? No, a casa, afortunadament, a casa tot és molt compartit. I jo sóc una dona que m'agrada... Bueno, no m'agrada, vull dir... Defenso com no pot ser d'una altra manera la igualtat, etc. Vull dir, el dia 8 estàvem tots a Barcelona demanant i exigint que tot això s'ha de normalitzar. Però la veritat és que a casa cadascú també fa el que més bé li surt, des de la consciència de que tot s'ha de compartir, no? Vull dir que a mi, per exemple, m'agrada cuinar molt, doncs, i al Xavier no li agrada tant, però ara, per exemple... Quin seria el teu plat estrella? Bueno, faig bones fideuàs, faig... els arrossos no em surten gaire bé... Això és el 50% de la vida d'una persona. L'altra la passem, com qui diu, a la feina. Sí. Quines feines has tingut? De què treballes? Has treballat? O sigui, ara treballes? Ara fa... des de l'11 de febrer que no treballo. Que no treballo pel Zoo de Barcelona, que és per on he treballat els meus últims 12 anys. Però he tingut un parell de feines diferents. Sempre m'he dedicat a temes de comunicació i a temes de màrqueting, comercial, etc. Vaig passar 23 anys a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, primer en tota la seva fundació, una petitíssima part de TV3 al principi, i després, al llarg dels 21 rest anys, 22 anys, a Catalunya Ràdio. Allà, al principi, fèiem una mica de tot, tots, perquè vam començar i... Doncs, bueno, una mica com a la televisió de Cardedeu. Tothom fa de tot, sí. Doncs fèiem una mica de tot. I després de 23 anys vaig tenir l'oportunitat de canviar de sector absolutament, i em vaig anar a parar per diferents motius al Zoo de Barcelona. I en el Zoo de Barcelona, doncs, he estat la responsable de comunicació i màrqueting, i, bueno, i és un sector que m'ha encantat i m'ha apassionat. Ets de les que baixa a Barcelona amb tren o amb cotxe? De les dues maneres, principalment amb cotxe, perquè he de fer... Bueno, havia de fer diferents rutes, però amb tren també hi baixo. I a més, per anar al Zoo era perfecte. Tren fins a Clot, Clot, metro fins a Glòries, Glòries, tram, la porta del Zoo. Això m'agrada, perquè així demostres que realment ets usuària de tren. És que és veritat, és que, és a dir, en 50 minuts pujo el tren, pujava, vaja, el tren aquí, porta. I el tram em deixava a la porta del carrer Wellington, de l'entrada del Zoo. Fem una cosa, ara seguim parlant de treball, però nosaltres seguim la nostra ruta. Molt bé. De camí cap a la Font dels Oms. Vols anar cap a la Font dels Oms? Sí. Vale, què, caminem? Sí, no? Ui! Per on vols anar-hi? Per doncs aquí, mira, per allà? Creuem per aquí, sí. Molt bé. Mira.
parlàvem de feina. Clar, ja me'n deies que havies deixat la feina fa relativament poc. A l'11 de febrer. L'11 de febrer. A l'11 de febrer. Amb vistes a l'alcaldia, és a dir, perquè era impossible compaginar les dues coses, és una decisió personal? Mira, és una decisió personal, sí. Jo sempre he tingut molta consciència social, és a dir, tota la meva vida, des de joveneta, ja això és una cosa, són uns valors que els meus pares ja em van inculcar, no? He estat vinculada, doncs, amb ONGs, amb associacions, etc. Però he tingut la meva feina professional i, lògicament, no hi he pogut dedicar el temps que allò. Però sempre he tingut el coquet de poder treballar, no? Per la comunitat, no? I, bueno, i ara he trobat l'oportunitat perquè he avançat la meva jubilació, perquè vaig pensar o ara o mai. I llavors dic, avanço la meva jubilació i em podré dedicar de ple a fer comunitat, a treballar per la vila, tu, i aquí estic. Què ha de tenir un alcalde? Què consideres que has de tenir com a alcalde? Mira, què he de tenir? Jo crec que no he de tenir cap cosa especial. Senzillament he de creure en el que faig, és a dir, un alcalde crec que ha de creure en el que fa, ha de ser autèntic, ha de estimar el lloc on presumptament pretén ser l'alcalde, no? Ha de ser transparent. Què creus que et manca? Què creus? Per ser alcalde. O què, bueno, què acabaria sent un hàndicap? Mira, a mi hi ha una cosa que em manca clarament, que és l'experiència municipal, no? Jo no he treballat mai en el món de la política, no he estat mai vinculada a cap partit polític, i entenc que un alcalde que sàpiga bellugar-se per dins del món polític, no? Doncs, bueno, té algun avantatge, no? Però ja n'aprendré, primer. I segona, que jo no sóc res, jo. Jo sóc el meu equip. I el que en el meu equip hi ha és persones que coneixen molt bé aquest món, que s'han bellugat molt bé, per tant, tindré un recolzament fantàstic. Sí, del que manca és experiència, però no és una cosa d'aptituds o capacitats personals. No, crec que amb això no. Abans de venir aquí, ja vam parlar una mica, i havíem demanat pel·lícules, llibres i tal. I a mi em va agradar molt a la secció de llibres. Compartim un llibre i mig. Sí? Quin? El mig en realitat és la pel·lícula, que tu havies posat Los Puentes de Madison, i jo m'he llegit la novel·la. Jo he vist, bueno, jo les dues coses. Jo el que et volia és que m'expliquis de què va de Los Puentes de Madison per tu, perquè té molta tela i vull veure quins són els punts que són els que t'agraden de la pel·lícula i d'aquí comencem a parlar. De què va Els Ponts de Madison? Va de persones, va de sentiments, va d'emocions, va de cor. No? És una pel·lícula que és, i un llibre que és pura emoció. No? Pura emoció molt difícil de gestionar. Jo et volia preguntar, quins serien, fem cas al cor... Parlar d'aquesta pel·lícula és posar-m'ho molt difícil, ja, eh? O fem cas al cap, o sigui, som curosos i responsables amb la vida que tenim o ens deixem emportar per les emocions? Mira... Com ets tu? Hem de ser autèntics. Hem de ser de debò. Perquè és que si no ens enganyem a nosaltres mateixos d'entrada, val? Però a vegades no és fàcil, això. I en aquest cas, ella no ho té fàcil. Ella no ho té fàcil perquè també és una època determinada. Però jo crec que el millor remei per aquest tipus de coses és combinar les dues coses i deixar-te guiar pel cor. Jo personalment, normalment em deixo guiar pel cor. I no m'ha anat malament. Et deia, llibre i mig. Hem parlat d'aquest, per mi era un llibre i per tu era una novel·la. Sí. Ai, al revés, per mi era una novel·la, per tu era una pel·lícula, tot i que també te l'havies llegit. Per mi va ser primer el llibre, eh? I d'aquesta època,
aprendre a parlar amb plantes. Sí. Que a més va ser vermut literari no fa gaire. No fa gaire, i tant. Per mi ha estat un llibre espectacular. Em falten, ojo amb els spoilers, perquè em falten les 15 pàgines últimes, eh? Bueno, 15 o 20, potser. Bueno, doncs no, farem una cosa. He passat un moment superemocionant quan la Paula se sent a la falda del pare. Val. Oh, quin moment tan emocionant, perquè el pare toca el piano i jo també toco el piano. I ostres, va ser un moment molt emocionant. Aquest llibre potser encara parla més de persones. El bo de l'altre és que parla d'una generació de gent ja amb certa edat, quan ja tens una mica la família feta, i aquest és com els inicis de les possibilitats de fer una família. I el que dèiem, com la feina és part de culpa del temps que podem dedicar a la família... Exacte, exacte. Més coses d'oci. Quines coses t'agraden fer? Perquè et puguem conèixer. Quines coses fas que t'agraden, que són així curioses? Bueno, curioses, no sé, pinto mandales, per exemple. Tampoc ho vaig posar al qüestionari. Ja, però després què fas amb ells? Doncs en tinc de guardades, faig mòbils amb les mandales. Els meus fills tots tenen mòbils de mandales penjats per casa, jo també en tinc. Perquè el pintar mandales em permet fer diferents coses alhora. Em permet escoltar música mentre pinto, em permet pensar, em permet relaxar-me si estic nerviosa. Pinto molt menys del que m'agradaria pintar. M'agrada caminar, m'agrada la natura, m'agrada el cinema, m'agrada llegir... És que si t'he de dir hobbies, vull dir... És que m'agrada tot. M'agrada cuinar, també. Totes aquestes coses són molt bones i ens ajuden a tenir una bona salut. Perquè les nostres aficions són el que ens manté una mica més lligats a terra i més serens. Quina edat tens? Edat de número, la que t'imposa el calendari. Afortunadament tinc 63 anys. Dic afortunadament perquè és una sort tenir l'edat que tinc, i és igual. I això és l'edat que ens imposa el calendari. Però edat mental i edat física, on et col·locaries? Edat física? Uf, que difícil. Doncs suposo que la que tinc, però que estic relativament en forma. Ho hauria d'estar més, eh? Però em sento jove. Em sento jove, em sento amb energia, em sento amb ganes de donar, de rebre, també. Però ara, segurament perquè tinc 63 anys i em sento molt bé i amb força, tinc més pressa per aprofitar cada segon, no? Perquè penso, no en tens 36, en tens 63. O sigui, vius amb sensació que la vida s'acaba? Que la vida t'empeny? No, no. Visc amb la sensació de voler fer tot el que tinc ganes de fer, de no perdre-m'ho, saps? Però també allò que dèiem abans dels ponts de Madison, el cor i el cap, el cor... Però el cap també em diu, a veure, Anna, tens 63 anys, estàs fantàstica d'energia, vull dir, i tinc la sensació que podria començar la meva vida professional, per exemple, ara, i perfecte, doncs endavant. Però ja he fet un bon tros de camí, eh? I contenta, perquè si no, no tindria els fills que tinc, no tindria la parella que tinc, no tindria tot el que tinc, no? Vull dir, clar, és que això... I tots aquests anys aquí a Cardedeu? Sempre has viscut a Cardedeu? No, vaig néixer a Barcelona, però ja amb els meus pares ja venia molt a Cardedeu, perquè els agradava especialment tota la zona. Què tenia i què té Cardedeu que no tinguin altres llocs? Què és el que té que et fa estar aquí? Borregos, per exemple. No, no, no. Això és per el que venien els meus pares. Jo, que era una nena petita, amb el meu germà, doncs veníem allà on ens portàvem perquè ens vam recórrer Catalunya, perquè tenia uns pares supermuntanyencs, superviatgers i sobretot de país. A Cardedeu, després, afortunadament, hi he aterrissat de la mà del Xavier, del meu marit, que és el noi de Can Balvei, l'Amoret. Ell és de Cardedeu, ha nascut a Tarragona, però les seves arrels estan aquí. I llavors estem vivint aquí des de fa 30 no sé quants anys. Ell no va deixar mai de venir-hi i Cardedeu per mi és la família, és el meu
racó de país entranyable, és els meus fills, és casa meva. Ens encaminem directes a la Fonda, fem l'últim tram fins a la sí. Font dels Oms. Sí. Allà t'acabo de fer les últimes preguntes i anem, pastarà la Núria, que la Núria sempre la faig esperar i al final se m'acaba enfadant i potser la tenim una mica més punyetera del normal. Val? Ostres, estarà enfadada i per tant podrà fer home, preguntes. Home, portem una estona passejant, saps? Ja. Així que... Què passa? Què passa? Així que ja estem aquí, a la Font ja dels Oms, però ja entenc per què, perquè aquí us deixen banyar-vos a l'estiu, sí, eh? A l'estiu es banyen, aquí. A l'estiu? A l'estiu es banyen, eh? Ai, doncs mira, tenim aquí la Núria aquí dalt, així que fem via amb tranquil·litat cap a dalt. Pugem cap a dalt. Vas bé amb els dos, tu, ara? Sí, perfecte. Sí, sí, tant. Bueno, jo només em quedava preguntar-te un parell de coses. I és, veníem parlant, si t'acabes convertint en alcaldessa, creus que la teva vida privada automàticament es torna pública perquè tornes un personatge públic d'aquí de la vila? És bastant inevitable, no? Però, bueno, forma part de... forma part del paquet. Bueno, algú que es coneix el poble i ha estat aquí de sempre és el Follet Verdet. Saps ui, que és el sí, Follet Verdet? I tant, i tant, no? Jo t'anava a proposar un joc molt ràpid. I com és... el Follet? Que fessis tu de Follet i que ens imaginéssim contes diferents. Per exemple, si féssim el Follet Verdet i, en aquest cas, l'Anna i l'Església de Cardedeu. Quina relació tens? Què veuríem en aquestes pàgines? Veuríeu un espai on a vegades hi hem cantat la coral i sona molt bé i m'agrada molt. Veuríem un espai on... més de bastantes vegades hi he entrat quan no hi ha ningú i la porta és oberta i m'agrada molt a lo millor estar-m'hi una estoneta, però com podria estar en un altre lloc, eh? Però tinc un ritual que és entrar, encendre una espelma i estar-m'hi 3 minuts, no? No sóc practicant, vull dir, per tant no vaig a missa normalment, però és un espai que... un espai més de Cardedeu. Un espai més de Cardedeu en el que sí. Tens els teus rituals. Sí. Un altre conte seria, i ara que tenim aquí els gossos, l'Anna i Sant Isidre. Com hi participes tu per Sant Isidre? Què feu? Passejo molt. Passejo molt perquè m'agrada veure tot el que es fa, m'agrada veure el bestiar, m'agrada anar-hi a menjar en els sopars, en l'espai aquell, sempre hi anem amb tota la família, m'agrada veure coses noves que puguin, que potser no te n'has assabentat i a Sant Isidre veus la paradeta de no sé què, no? I després de Sant Isidre, que això és el maig, i ja passem a l'agost, que és Festa Major. Com seria el conte de l'Anna i la Festa Major? Quines coses fas? En el Correaigua. El Correaigua és el que més t'agrada? Mullada, i tant, m'encanta. Vosaltres també, eh? M'encanta, m'encanta. Sí, que les pàgines estarien plenes de l'Anna i l'aigua. Sí, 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 la Festa Major m'agrada perquè, a més, m'agraden els gegants de Cardedeu, la Peronella... una vegada em vaig disfressar de Peronella. Sí? Sí, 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 sí. Això no t'ho esperaves. Mira, Núria, ja hem tornat a fer el passeig amb ja la pedra i el roc. Què ens jo tens tu preparat? Vinc de deixar el Xavier i la Maria a casa, que són un amor, i m'han explicat moltes coses de tu, totes ai, molt maques, eh? Ah, sí? Bueno, perfecte. M'han dit que tens 5 nets i que s'han anat a cuidar-los, però que quan tu no estàs a casa se't troba molt a faltar. I m'han dit que sobretot et canten una cosa sempre, que fas una fideuà que li deies abans al Lluís. No, no pot ser. Que et canta, també. Canta. Que et canta. Allò de, esta avia como mola se merece una ola, no pot ser. Això no havien de dir. I també m'han dit que... Perdona, però això no m'ho fan a mi, eh? Això és un ritual de la família, que però quan algú dit que sobretot fa... a tu, bueno. I que se't troba molt a faltar quan no estàs, això m'han dit 100%. Perquè tinc uns nets increïbles i ho fan molt fàcil. Et semblen si fan alguna cosa que sàpiguen fer, per exemple, seure a terra o així, home, i anem obrint sobres i descobrint preguntes una mica més? Sí, per cada cosa que facin... Ja... Seu, Roc. Que no vale, havíem començat a jugar a pedra. Roc, seu. Molt bé. Molt bé. Molt bé. A veure, va, la primera pregunta... No. Seu. Així. Molt bé. En quin barri vius, exactament? A Cardedeu, al barri. Sí. Al barri del centre, al carrer Doctor Ferran. Si t'haguessis de canviar de barri entre els Estalvis, Poble Sec o la Riera, per exemple, a quin t'aniries? M'ho poses molt difícil.
perquè ara que estic patejant-me tots els barris i cada racó, trobo a cada barri, cosa que em fa molt feliç, perquè no pensava que a cada barri pogués sentir-me... Sí. Mullat, que això és resposta de polític. És que, mullat. Ja, no, és que no me'n vull anar del centre. És que vull estar al centre. No marxa de barri. Però bueno, a lo millor, doncs, en tot cas, en un espai que tingués facilitat per poder estar amb la pedra i el roc. Què més saben fer els gossos? A Lluís li deies que... Estirar-se a terra. Que no ets creient o que sí? No, no sóc creient. No? Vale, doncs fem que s'estiri a terra. No sóc creient de la manera tradicional, crec en la persona, en el ser humà, i ja està. Però... No amb la figura de... No. Vull dir cadascú. Sí, exacte. A veure, terra. Xiu, nois, ara m'hauríeu de fer quedar bé. Ara. Roc, pedra, terra. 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 Hi ha molta molt gent. Bé. Molt bé, molt guapos. Molt bé, doncs la següent pregunta és si has comès algun... delicte, confessable o inconfessable? Ostres, delicte. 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 Segurament que sí, perquè a vegades fem coses que no deuen ser del tot correctes, però no en tinc consciència. Et vas esperar als 18 per prendre la primera copa, per exemple? O... Ui, no, és que no m'agrada gaire l'alcohol i això no tindria algun gaire mèrit. Algun xiclet trobat de... Sí. Sí. Quantes multes de setmana passat al cercle de la zona vermella portem ja? Algunes. Algunes. El Lluís també. Però procuro pagar-les ràpida, perquè si no veiem 5 euros ja me la trec del damunt. I deixes les paperetes a la bústia. Sí, ens ho coneixem. Vale. Bueno, m'has explicat que t'agraden molt els gossos, els animals... Els animals en general, I has treballat al zoo, no és una mica incongruent? No, en absolut, al revés. Sí, per què? Aquesta pregunta és molt perillosa, perquè et puc pagar un rotllo. Però vull dir, estan allà, no estan en el seu hàbitat natural, els animals. No creus estan, que seria millor, per exemple? No, perquè el que hem de fer és preservar i cuidar a les espècies que estan en perill d'extinció. I això és la feina fonamental que fan avui dia els zoos, que estan, que fan una bona feina. M'estimo moltíssim els animals i no estaria còmode en un entorn on no se'ls estima, on no se'ls cuida i on no se'ls tracta i on no se'ns preocupi pel seu benestar. No? Si que et puguem semblar un circ, sabem fer alguna cosa més? No. No? Bueno, pues tira preguntes. No. Sí. Estimes molt els animals i les persones també? Moltíssim. Encara no estàs dintre de l'Ajuntament, però si hi entressis, creus que amb alguna hi tindries algun mal rotllo? Amb algun regidor, per exemple, dels que hi ha ara, o...? No. En tot cas, procuraria no tenir-n'hi. I per anar de festa, quin t'emportes d'aquests? Per anar de festa? Ostres, no sé, per anar de festa, potser m'emportaria l'alcalde, Sí? Sí. I te l'emportaries a una discoteca? No. A un concert, a l'Espora, per exemple, que és el nou espai ocupat, al Liceu... On te l'emportaries? Me l'emportaria en bicicleta, potser. Però això no és de festa. Bueno, perdona. Però no t'agradava la música electrònica, últimament, que estaves més canyera? Estic introduint-me amb la música electrònica. Perdona, tu estàs amb la música electrònica? No. Pues et recomano a dos cracs. Qui? El Rodelius i la Susan Ciani. Vale. Quan acabem, m'ho apunto. Vale. Té truco, això de la música electrònica, per això. No et pensis que ara m'ha vingut així un subidón de música electrònica per arte de Birli Birloque. De cop t'has tornat moderna... menys classicota. Per anar al lavabo, t'emportes una revista? O el telèfon mòbil? No, el telèfon mòbil, normalment. Si t'haguessis de dur una revista, quina t'emportaries? Amb La Vila, que és el diari d'aquí de Cardedeu, el DOC, el diari oficial de la GENE, o... No, perquè... El programa electoral del Jordi Nadal, de Junts per Cardedeu, per exemple. No, cap de les tres coses. M'emportaria alguna cosa que m'encanti. I ara mateix, home, en el lavabo has d'estar còmode, has d'estar relaxat, has d'estar a gust. El DOC, fatal. El programa del Jordi no el conec, per tant... Bé, quan surti. Ja per acabar, amb quina edat vas tenir la teva primera parella? La meva primera parella la vaig tenir amb l'edat de 16 anys. I era de piquitos o d'alguna cosa més?
Alguna cosa més és el seient del darrere del cotxe. No, era de piquitos. És que tinc una edat. I llavors, en aquella època, eren piquitos. Bueno, una mica, a veure, sí que ens assentàvem al seient darrere del cotxe. Vale. Però amb prudència. Vale, prudència no li direm és, al Xavi, és ja està. Amb la roba posada. Amb la roba, sí, amb prudència. Exacte. Doncs jo crec que no s'ha negat a contestar pràcticament res. No, no, jo diria que res. Ha estat un pèl polític a vegades. No, jo no he estat així. No, un bueno, pèl. Bueno, ja ha estat jo sí. Que t'he cridat l'atenció un pèl de vegades. Bueno. Els que s'han portat molt bé... Són la pedra són i el roc. La pedra i el roc. És que són perfectes, són... Són una meravella. Són una Només ens queda una pregunta. Dos fills més. La pròxima vegada que surtis per Televisió de Cardedeu, sí, estaràs amb la Maria. I ja no seràs tant la persona que estàvem coneixent avui... Amb la Maria? Amb la Maria López. Ah, vale, és que per mi la Maria és la meva filla. No, la nostra Maria. I hauran dit que vingui. La Maria de la tele. Vale. I ja ets tu, ets l'Anna, però estaràs allà com a candidata demòcrata a l'Ajuntament de Cardedeu. Explica'ns per què vas decidir entrar en política abans de que ja et veiem com futura alcaldessa. Bueno, t'ho he dit abans, al principi. Sempre he tingut molta consciència de que les persones som les que fem la comunitat, el món, la societat, no? No tenim alguna cosa que patapam ens organitza així per arte de Birli Berloque, no? Llavors, doncs, tenir el cuquet de voler-m'hi implicar, ara és un moment especialment important, especialment dur. El país nostre està passant-ho molt malament. Tenim persones a la presó i a l'exili, polítics i polítiques i persones que no en són, com el Jordi Cuixart, que no es mereixen estar passant pel que estan passant, que d'alguna manera estan en aquesta situació perquè tota la societat els hem empès cap aquí, no? Perquè érem nosaltres també, no?, que els hi demanàvem. I vaig pensar, Anna, ara és el moment. I vaig decidir avançar la meva jubilació i començar a pensar-me en sèrio, implicar-me amb la política municipal, perquè jo vocació de política no en tinc. I això t'ho dic en sèrio. No vull fer cap carrera política. Però penso que des del municipi, des del meu poble, també puc posar el meu granet de sorra per ajudar, no? Doncs jo crec que amb aquest nou inici, amb aquesta nova vida que tu t'has plantejat, nosaltres t'acomiadem. Ha estat un plaer. Jo crec que l'hem pogut conèixer molt bé, acompanyats aquí, i la teva família, que està aquí al darrere de les càmeres, ja també t'està esperant, eh? Ah, molt bé. Un plaer, Anna. Ha estat molt guai la volta amb aquestes dues bestioles, eh? M'estimes. Gràcies. No m'estimes. I ens convidaràs a una fideuà, que m'han dit que l'ha fet molt bona. Quan vulgueu, quan vulgueu. Jo et torno la pedra, aquest d'aquí. Adéu, guapo. Està bé.